final de biologia. Ja saben que per la nova normativa legal, els exàmens duraran 3 hores. Per tant, prenguin-s'ho amb calma, llegeixin les preguntes i contestin aquestes preguntes. Tanquin el llibre, sisplau. Tenen més temps que suficient. Tenen tot el temps del món. Per tant, ens passarem molta estona aquí. Llegeixin clarament i responguin. Thank you.